Aquest títol de doctora honoris causa, otorgat per la Universitat de Barcelona, que és la ciutat on vaig créixer formant-me com a cantant, és per a mi un honor molt gran. I vull començar amb aquestes paraules donant-vos-en les gràcies. Ara fa 56 anys que vaig començar a cantar i aquells primers anys a Barcelona de la mà dels 16 jutges, al costat del meu germà Joan Ramon, van ser definitius per mi, perquè vaig tenir bons mestres, per saber el que era trepitjar escenaris i començar a composar cançons, ja que jo llavors era només intèrpret de cançons populars de les illes. Per mi cantar en català mai ha sigut una obligació. Ho he fet i ho faig, sempre des de l'ànima, d'una manera natural, com deia l'estimat Joan Vinyoli. Escriure com si el català no fos una llengua d'àmbit restringit, cantar amb ella com si ho fes en anglès sense complexos d'inferioritat. Estimada Maria del Mar, agraeixo tant el teu amor, em fa tan feliç. La vida torna sempre, cada vegada que et veig, cada vegada tot el camí que hem recorregut plegats i el que hem recorregut per separat torna. Les cançons al llarg de la història han empès els homes en les feines quotidianes, llaurant la terra, picant les pedres o amansint el ferro. Amb cançons han transmès les seves gestes i han estat l'argumentari dels seus amors. Tot això ho he dit perquè estic profundament agraït del que està passant avui aquí i perquè em complau de gran manera que valoreu aquesta parcel·la de la poesia que és la cançó popular, a la que tant na Maria del Mar com jo hem dedicat i dediquem la nostra vida. Només em queda agrair a la meva família i als amics que avui ens acompanyen la seva presència. Estimats, gràcies a tots. Moltes gràcies.